L'Ajuntament de la Garriga ha tornat a posar la bandera espanyola al terrat del consistori, una acció amb la qual s'ha donat resposta a la sentència del jutjat contenciós administratiu número 8 de Barcelona, que va estimar el passat 29 d'abril la petició realitzada per l'entitat Impulso Ciudadano per obligar l'Ajuntament a complir amb la llei de banderes. La bandera espanyola, junt amb la bandera catalana i junt amb la bandera europea, estan al terrat de l'Ajuntament posades com toca. Hem aprofitat precisament per renovar-les totes tres degut a, doncs, a les inclemències del temps i al pas del temps que les ha fet malbé i les hem renovat totes tres i estan posades tal com pertoca. Tal com ha explicat Dolors Castellà davant d'aquesta sentència, l'Ajuntament, que ha actuat dins dels 15 dies de marge que donava la resolució per no incórrer en un possible delicte de desobediència, el que s'ha fet és reposar i penjar de nou l'ensenya espanyola reglamentària a l'edifici consistorial. Sempre han estat a dalt. Probablement estaven malmeses i pot ser que alguna gairebé fos inexistent en el sentit de que bueno, era la mínima expressió i gairebé no es podia considerar ni que hi era. I hem aprofitat per posar-les. Cal recordar que l'acatament de la llei de banderes és un tema recurrent a la Garriga. El 6 de juliol del 2017 es va complir amb la sentència del contenciós administratiu que va obrir la delegació del govern espanyol a Catalunya contra l'Ajuntament garriguenc per la no presència de l'ensenya de l'edifici. Un cas que venia de lluny quan l'any 2013 va iniciar el requeriment la delegació que en aquell moment s'encapçalava en Maria de los Llanos de Luna.